del nostre pre-benjamí, els seus jugadors que venen amb l'encapçalament de la seva entrenadora, Isa Alemany. Amb l'ajudat de l'entrenador, Pere Fuster. I els jugadors i les jugadores, Unai Jiménez, Alex Higo, Martino Hernández, Víctor Ferrero, Adrián Moya, Zona Marique, David Sánchez, Julia Borona, Daniel Goff, Marc Sendra,
Manolo, el loco Sanzamani. El nostre entrenador, l'eix vertebrador d'aquest grandíssim equip, José Vicente Raspelú, director oficial, Laura Bonet y Jesús Antillana. Aquí el nostre equip amb l'Oliva. I el pavelló d'Oliva torna a estar ple de gom a gom. Vull donar les gràcies de tot cor per estar així, a tots vosaltres, a les famílies. Ara jo demanaria una prou intiment de xiquets i de xiquetes i els entrenadors de cara als nostres familiars. I voldria anar anomenant un a un i així aprofito per a que les famílies coneguen a la gent que forma la nostra junta directiva. M'agradaria que Olga, Chelo, José Vicente, el nostre coordinador, Fede, Tomàs. Moltes gràcies de tot cor. No s'acaba la lliga, però ja és campió de lliga matemàticament. Per tant, vull un fort aplaudiment per al nostre equip femenino. Si no passa res, la setmana que ve el nostre aleví masculí que juga contra el Gandia, si guanya, què passarà? Que serà campió de què? De lliga. I quin equip que està imbatut en tota la lliga, no ha perdut ningú partit i també té tota la pinta de que es proclami campió de lliga. Lo important no és que quedeu primers de lliga, lo important és que quan tu no guanya és perquè té bones persones al capdavant, bons entrenadors, bones famílies i un bon conjunt, que és lo important. Enhorabona. Voldria donar un detall a tres dels nostres jugadors i pares. Voldria que vingueren així Josep Llorca, Antoni Pla, Sergio Plata. José Vicente, viene con nuestro coordinador. Això ho sabem, però això és un contracte per a que quan tingui 4 anys tingui que jugar en el club, si no, teniu que tornar-ho. Gràcies per acompanyar-los, gràcies per compartir amb ells el millor més gran, perquè quan jo estava ahí sentant amb l'Europea, què és el que es veu així? Així es veu una gran família, sobretot gent amb molta il·lusió, perquè el més important, a part del resultat, és ser una gran família i ensenyar als nostres xiquets i xiquetes en valors, companyerisme i el que és la vida, no? Esforç i sacrifici. Con lo qual, Manolo, en nom de l'Ajuntament, gràcies per tot el que feu, gràcies a tots vosaltres, un pes molt fort a tots i a totes, gràcies i famílies, confieu en aquest club perquè junts sou una gran família. Gràcies i bona vesprada. Quan el Club Handbol Oliva vol fer un reconeixement molt especial a una persona que tenim així, que forma part de la història viva d'aquesta entitat. Parlem de 40 temporades vinculades al Club Handbol, 40 anys de dedicació, d'esforç, de compromís i estima incondicional per a aquests colors. Per tot això, des del club volem expressar públicament el nostre agraïment cap al nostre president Manolo Sanzaloni i fer-li entrega d'un xicotet detall com a mostra d'aquest reconeixement dels seus
40 anys al Club Handbol Oliva. Manolo, aquesta és la teva casa. Gràcies per tant. Enhorabona.